D'acord. Molt bé, doncs Laia Jurado, regidora electa de la ciutat de Vic. A què creus que és degut al creixement de les CUP a Vic? Bueno, les CUPs donem una alternativa de forma de participació i de veure la política, i aquest és un punt que ens ha enfortit. A part, a la ciutat de Vic és molt tradicional i potser la gent ara comença a veure que necessitem nous aires, i per això penso que ens han donat un vot de confiança. No només dels joves o de partits descontents, com apunten molta gent, sinó que és un vot que exactament no pots saber d'on ve, perquè això, troba gent pel carrer que et diu ostres, us hem donat un vot de confiança, i aquesta gent no està catalogada en cap d'aquests partits. Escolta, i en el conjunt del país també hi ha hagut el creixement, com ho valores això? Home, hem passat de 5 regidors a 22 de la CUP, del que són les CUP soles, diguem així. Home, diria jo que és això, que és el poder veure una alternativa a tota la política tradicional que s'està fent fins ara. D'on penseu que han vingut aquests vots? De l'abstenció, d'Esquerra, d'Iniciativa? Aviam, però què es veu a simple vista les estadístiques? Aviam, d'Iniciativa no, perquè Iniciativa s'ha conservat. El que és d'Esquerra i dels socialistes, perquè hi ha hagut ruptures molt grans. O sigui, ruptures, que hi ha hagut problemes interns grans, i després això també ens ha afavorit. Però d'altra banda, com deia abans, és un vot que no pots dir d'on ve, perquè hi ha molta gent que ens ha dipositat la seva confiança en nosaltres, que no estan catalogades en cap grup, diguem així. Escolta, a la CUP hi ha el debat sobre si això ha de ser un moviment només municipalista o si té alguna transcendència més enllà de les eleccions i les dinàmiques municipals. Com ho veus, això? Home, les CUPs són municipals i aquest és el punt fort que té les CUPs, que treballes, o sigui, el que és els ajuntaments és el punt que està més en contacte amb la gent, i és aquest on volem anar treballant. Les CUPs no s'ha plantejat mai, almenys fins ara, que puguin ser a nivell estatal, sinó que simplement a municipal. Escolta, i la ciutat de Vic, que és on ets regidora, com ho veus, això? Bueno, que hi ha molta feina a fer. El nostre projecte sempre ha de ser treballar des dels barris, i a partir dels barris poder anar potenciant tot el que són les diferents associacions, tot el que és la cultura dels barris, etc. Vull dir que nosaltres pensem tot el que és el creixement i tot s'ha de treballar des dels barris. I la ciutat i la comarca, com creus que hi ha problemes, la CUP quines respostes té als problemes de Vic i la comarca d'Osona? Els problemes en quin sentit? De creixement, per exemple? De creixement, de problemàtiques socials... S'ha de mirar... Clar, nosaltres treballem des de Vic, però no pots deixar entreveure que som, clar, el que dius tu, una comarca. Doncs, per tant, s'ha de mirar, sobretot, de no annexar-te amb altres pobles i treballar conjuntament, igual com per fer polígons industrials. No cal que cada poble tingui el seu polígon, sinó que s'hauria de treballar per una unió de la comarca i, altrament, conservar el tipus de comarca que tenim i la riquesa que té, ja que sigui agrícola, dels camps, de tot el que és la pagesia, doncs conservar-la tal com està. Escolta, la CUP teniu un perfil polític, no? Doncs bastant de voluntarisme, d'assembleari, i aneu a parar ara amb uns partits polítics molt formals i amb una política molt professionalitzada, no? Això, com aquesta dualitat entre el vostre estil i l'estil de l'Ajuntament, no? És un Ajuntament on només hem anat Convergència des de sempre. Sí. Bueno, i ens hi haurem d'anar ficant, i també que, clar, nosaltres el que anem a fer és a treballar i a debatre amb els altres, vull dir que ells hauran d'entendre la nostra forma de treballar i nosaltres també haurem d'entendre la seva. Vull dir, no crec que siguin dues formes antagòniques, sinó que s'ha de mirar de com es treballa conjuntament. Escolta, les relacions amb els altres partits, com les teniu? Amb Esquerra Republicana heu parlat des de les eleccions? Sí, vaig parlar amb l'antic cap de llista, diguem així, i amb la Cara és la que porta la regidora electa, diguem així. I no hi ha cap problema a nivell així que és a nivell personal, no hi ha cap problema en cap dels partits, vull dir que hi ha bones relacions. Una altra qüestió és després a nivell polític, després potser sí que hi ha diferències, però a nivell personal no. Escolta, i amb els altres partits del consistori? Convergència també. Sí. Sí, ja t'ho dic, tant amb Convergència, els socialistes, Iniciativa, no hi ha... De fet, Convergència us va arribar a fer una proposta ens va oferir una regidoria. Una regidoria, i la resposta va... Va ser, l'Assemblea va decidir que no.
Molt bé, ja sé que a aquestes alçades ja és un tòpic preguntar-vos sobre la plataforma i quina relació heu de tenir amb la plataforma de Catalunya i l'Anglada, però què deus, primer de tot, què deus al creixement de la plataforma i com ho valoreu, no? Bueno, el creixement de la plataforma ha estat un treball que se l'ha fet bàsicament el que és l'Anglada. O sigui, no són uns resultats que diguis han vingut perquè sí, sinó que ha estat un treball que aquesta persona ha fet durant 4 anys de... Aviam, l'Ajuntament de Vic està molt allunyat del que és la ciutadania i el que és l'Anglada ha aconseguit doncs, que no hi hagi aquesta llunyania, que abans prefereixen els ciutadans anar a parlar amb ell, tot i que pensin el que pensin com a persona que és, sinó que el veuen com algú que els escolta, i en canvi això l'Ajuntament se n'ha allunyat, s'ha despreocupat d'alguns temes que ell ha encapçalat. Creus que hi ha racisme a Vic? No és que hi hagi... L'altre dia ho comentava, no és que només hagi treballat pel tema del racisme, el que és la plataforma, sinó que problemes quotidians els hi ha sabut donar resposta. No crec que totes les persones que l'hagin votat siguin persones racistes, sinó que veuen en ell algú que els escolta a l'Ajuntament, simplement. Escolta, sobre l'anàlisi aquest que tant la CUP com plataforma creixen pel desgast dels partits polítics tradicionals, això hi esteu d'acord? No, jo penso que es veu una altra forma de fer política, una altra alternativa, és pel desgast. Potser s'han institucionalitzat molt, s'han agafat molt les butaques i no les volen deixar i han perdut una mica el que és que són polítics perquè els ha votat una gent que se'ls ha d'escoltar. Molt bé, si vols dir afegir alguna cosa, les perspectives dels 4 anys són llargs, Sí. no? Penses que la CUP tindrà una dinàmica de creixement en el futur o ja va entrar... Home, nosaltres la perspectiva que tenim és d'anar creixent, aviam, clar, fins poder governar Vic és la nostra intenció, no? Però també veiem que hi ha un treball de base molt fort a fer i ara és el que ens interessa, poder fer un bon treball per aconseguir bons resultats. Doncs moltes gràcies. Molt bé.